El mes passat, el laboratori clínic de l'Hospital d'Olot es va sotmetre per primera vegada a una auditoria de valoració que li va valer la certificació ISO 9001-2015 per l'Entitat Nacional d'Acreditació i Certificació. Aquest reconeixement no és obligatori a Catalunya, però sí que és necessari en altres països com França. La certificació ISO 9001-2015 serveix per organitzar de manera clara un laboratori, bàsicament és per a empreses també, no? Però nosaltres ho hem implicat en un laboratori, que és el que fan tots els laboratoris de Catalunya, i serveix per tenir tots els processos documentats i que fem les coses d'una manera doncs, com molt, molt programada i no tinguem errors de pacients o de resultats o d'alguna altra cosa. Es valora sobretot l'organització, el seguiment de totes les mostres i que facis la qualitat dels resultats que estàs donant. Des del laboratori no ho encaixen com un premi, sinó com un reconeixement que demostra que estan fent la feina ben feta. Més que premiar, justifica que estem treballant com hem de treballar. O sigui, no és un premi, sinó que és una cosa que... O sigui, realment ja hi treballàvem, però aquest últim any hem fet un esforç molt important per documentar algun procés que no tenim documentat i hem acabat de fer l'empenta final per aconseguir la certificació, que et van mantenint cada any. O sigui, no és una cosa que la tinguis i ja està, sinó que cada any et venen a fer auditories per mantenir-la. El laboratori clínic de l'Hospital d'Olot funciona des del 1992. El 2014, amb el nou hospital, es va poder incorporar la biologia molecular en les seves especialitats. Actualment hi treballen 3 facultatius, una administrativa i 8 tècnics de laboratori. Continuar com a mínim com estem treballant fins ara i, evidentment, sempre anar millorant tot el que puguem.